l'acte més gran de rebel·lió és recordar qui som, quan l'opressor insisteix que oblidem. El nostre projecte és un projecte que altres nacions han fet. És una via legal, pacífica i democràtica, de la llei a la llei i amb traspàs de la sobirania, que depèn del nostre ajut i de la nostra col·laboració i que pot servir per donar l'empara necessària al procés d'independència de Catalunya i culminar-lo fins al final. Moltes gràcies. Estic segura que us moriu de ganes de fer preguntes, però abans de donar el torn, el senyor Domingo volia fer una petita intervenció, que sigui breu, perquè es moren de ganes de fer preguntes. Doncs, escolta, només volia... Jo estic al 100% d'acord amb el que ha dit el Jordi Castellà i sobretot amb el projecte d'intentar com un projecte important el Pacte Nacional pel Reconeixement de la Nació Catalana. Això estic absolutament al 100% d'acord. I a més el Consell de la República no tan sols el va anomenar comissionat per això, sinó que a més hi donarà tot el suport. Ara estem intentant que l'ANC s'hi apunti d'una manera clara i definida, etc. I això hi estem treballant i ell ho sap, i en tot cas això esperem que ho resolguem relativament aviat. Ara, jo volia dir tres idees molt clares i seré molt telegràfic. 1. El moviment del poble és imprescindible. No tan sols per obtenir firmes, que també, segons el projecte, però és absolutament imprescindible estar preparat per exercir totes les sobiranies possibles i fer tot el que faci falta el dia que faci falta. Aquesta és la meva opinió i l'opinió del Consell. 2. La resposta d'Espanya jo crec que sempre serà agressiva. Ho porten a la sang i és el seu tarannà. Ningú es deixa tallar el braç, un braç sa, sense protestar i sense fer tot el possible perquè no li tallin. Espanya ha aplicat una política des de fa segles d'economia extractiva i Madrid ha fet una economia extractiva de Catalunya sistemàtica i això els ha donat els rendiments que els ha donat. En el moment en què tu pensis que encara que Nacions Unides digui el que sigui, Espanya no reaccionarà violentament, crec que hem de ser realistes i tocar de peus a terra. Per tant, ho hem de tenir en compte. Això no ens ha de fer en absolut renunciar a tot el que ha dit el Jordi i a tot el que hem de fer, sens dubte. Però també hem de ser conscients que això crec que no ens enganyaríem si diguéssim el contrari. Finalment, el tema de les firmes, que el Consell demanarà, que el Consell sol·licitarà, que està intentant implicar a l'ANC perquè també hi sigui i altres institucions, que defensarem a ultrança per obtenir el màxim de firmes possibles. I si poden ser els 2 milions, no, 3 milions, sens dubte. I ho farem i ho intentarem. Ara, també jo vull ser, i això el Jordi ho sap perfectament perquè ho hem comentat més d'una vegada, jo també vull ser clar amb la gent. Això no és la panacea, això no és sota cavall i rei, perquè el món internacional canvia en funció dels interessos. Per tant, ho hem de fer, sí. Que amb això ens acostarà més a l'obtenció dels resultats? També. Ara, creure'ns que segur que si es fa això l'endemà tindrem el reconeixement, jo no m'atreveixo a dir-ho. Per tant, hem de tocar moltes tecles. Hem de tocar aquesta, sens dubte, primordial, però també hem de tocar els lobbies, hem de parlar amb altres estats, hem de procurar aliances, que insisteixo, no necessàriament amics, però hem de tocar aliances. Per què? Perquè això sí que d'alguna manera... Mireu, i amb això acabo, els escocesos, i quan parlo d'altres experiències, parlo del Quebec, parlo d'Escòcia. Escòcia actualment està entrant en una dinàmica que ha mencionat el Jordi Castellà molt encertadament, que és la consideració que són colònia. I en aquests moments està intentant, i em van convidar a un acte de Nacions Unides en què presentaven aquest projecte, en el que d'alguna manera defensen que ells són una colònia britànica, perquè van ser enganyats en el Tractat de 1707 i que, per tant, mereixen ser considerats com a colònia perquè volen ser tractats en termes de descolonització, perquè consideren que per aquest camí aniran més de pressa. Tampoc és una panacea, tampoc se sap si això anirà així. Però ells en aquests moments estan obrint aquest camí. I nosaltres hi estem molt a prop.
en el sentit de que estem seguint passa a passa el que estan fent i amb els lobbies que ho estan treballant. Per què? Perquè nosaltres encara tenim moltes més raons que ells per ser considerats una colònia del segle XVIII. Perquè ens van, com deia ell, conquerits per dret de conquesta. El propi Fraga deia Catalunya és derecho de conquista. Bé, això encara ens dona més dret a ser tractats com a colònia. Per tant, hem d'estar molt atents a aquest projecte. I si realment això veiem que evoluciona satisfactòriament, evidentment ens haurem d'agafar el tramvia que passi sense cap mena de problema. I haurem de defensar, efectivament, que som colònia. Que res de tot això és incompatible. I per tant hem de treballar amb tot. Però també hem de tocar de peus a terra, saber on som i fer tots els esforços necessaris per tocar totes les tecles. Només volia dir això. Molt bé. Moltíssimes gràcies, Jordi Domingo i Jordi Castellà, per el que heu exposat, el vostre temps, i sobretot que us heu ajustat molt bé els tempos que tenien, amb precisió gairebé prusiana. Ara és el vostre torn de preguntes. Us pregaré, si us plau, que siguin preguntes concretes, perquè amb tota la bona fe a vegades hi ha persones que confonen pregunta amb opinió i monopolitzen el temps de tothom. Així que preguntes concretes, per aquí comencem. Bona nit. El Consell de la República va ser una iniciativa que va engrescar moltíssima gent, que ens va saber greu que no s'hi apuntessin 2 milions de persones, vam arribar a 100.000 i es va fer molta sorolla en el seu moment, i després les expectatives, pel que sigui, no ens van portar a on volíem. Una de les virtuts que se li deia era que era una associació estrangera i que quedava fora de les urpes de l'estat espanyol, que coincidim que reaccionarà sempre violent si fas una petició a la ONU o si parles que el Consell de la República vol declarar la independència. Vull dir, això sabem que sempre ens atacaran. Aquesta opció de ser una associació estrangera encara ho és. Tenim aquesta protecció, entre cometes? Sí, efectivament. A Bèlgica hi ha dues associacions, una nacional i una internacional, una es diu CatCip i l'altra CatGlobal, que són en definitiva de les quals penja bàsicament CatGlobal, perquè CatCip es dedica més a la Casa de la República, CatGlobal es dedica essencialment al Consell de la República. I efectivament estem fora, en aquest sentit, de les urpes de l'estat espanyol. Avui en dia, i nosaltres el que volem és reforçar molt interiorment el Consell i també exteriorment, perquè no ens n'oblidem, fins que no tinguem la independència que tots volem, els catalans serem represaliats sempre. I per tant necessitarem anar a l'exili. I ho hem d'assumir-ho, perquè és així, perquè vostè ho ha dit i és veritat. És a dir, mentre no tinguem l'estat independent, i per això a mi m'interessa molt que es faci molt aviat, el més aviat possible, si no és així, els independentistes catalans seran represaliats. I si el que no volem és anar a la presó, haurem d'anar a l'exili. I per tant hem de reforçar molt a fora i a dins. I això és el nostre propòsit i és la nostra intenció. Llavors jo lamento que efectivament el Consell de la República anés per un moment determinat amb uns paràmetres que no havia d'haver-hi anat mai, això ja és clar, però també dic una cosa. El Consell de la República és l'única institució que deriva de la declaració d'independència, com he dit abans. Si el Barça avui baixés a segona perquè el sanciona la UEFA, la Federació Espanyola, el Florentino i qui faci falta, i a més entrés com aquell que diu en fallida, què faríem? Crear un nou Barça? No. Agafaríem aquell Barça destrossat i intentaríem tornar-lo a fer pujar a primera i guanyar la Champions. Perquè el club ja existeix. Ja tenim 150 anys d'història. Per què ens n'hem d'inventar ara un del cronòmetre zero? El Consell de la República neix en un moment històric transcendental pel país i per tots nosaltres, i malgrat hagi anat en un moment determinat pel pedregar, l'hem de saber aixecar amb tota la força, perquè el Consell és el Consell i representa el que representa. Per això ja deia abans, amb independència que sigui el Jordi Domingo el president o la presidenta o qui sigui, la institució és el que hem de tenir present. I la institució, ve d'on ve, representa el que representa i l'hem d'enfortir al màxim perquè pugui expressar-se com a autoritat nacional en el present i en el futur. I llavors jo em pregunto bé,
Ara ja són 8 milions, anem cap als 10, perquè aquí empadronem a tothom al libre albedrío i el cens. Qui votarà? Votarà seguint el cens espanyol o hem de fer un cens nou? Miri, diverses coses a la seva reflexió, molt interessant. En primer lloc, és veritat, els consells locals i la societat civil s'han de mobilitzar perquè un poble que no es mobilitza no arriba mai enlloc. Això ho hem de tenir molt clar. Segona, la repressió de l'estat espanyol. Si l'estat espanyol té davant seu les Nacions Unides, aquesta repressió no podrà ser igual. Miri, en el cas de Guinea Equatorial, Franco ho va fer tot per impedir-ho. Empresonava la gent, torturava la gent, exiliava la gent, segrestava la gent, els assassinava. Els dos que van escriure la carta a les Nacions Unides, Acacio Mañe i Enrique Enbo, els van assassinar, els van segrestar i assassinar. Però quan les Nacions Unides se'n van assabentar i li van dir a l'estat espanyol que no li permetrien l'ús de la violència institucional contra el moviment independentista, sabeu què va fer Franco? Va preparar un referèndum d'autodeterminació per constituir-los com autonomia. Va legalitzar els partits polítics, quan a Espanya no votava ningú, es van legalitzar els partits polítics només a Guinea Equatorial. Va concedir l'amnistia a tots els presos polítics. I a més els hi va donar una cosa que encara no ens han donat aquí, els catalans, que és el concert econòmic. No havien de pagar impostos a la metròpoli espanyola. Tot això per acontentar a les Nacions Unides, que van protestar enèrgicament. Per tant, hem de llegir la història d'Espanya. Espanya és un país que és fort, molt fort, i cruel, molt cruel, amb els febles, però és feble i dòcil amb els forts. Us posaré l'exemple de la independència de Cuba. Mireu, Cuba va intentar la independència durant el segle XIX 2 vegades i els van massacrar. Van declarar la independència 2 vegades. De fet, en Josep Martí, que és l'últim que proclama la independència de Cuba, l'assassinen i no arriba mai a veure la independència de Cuba. Per això, si un dia aneu a Cuba, a l'aeroport internacional de l'Havana està en homenatge al seu pare de la pàtria, que és José Martí, Josep Martí, que era d'origen valencià. Doncs bé, amb els independentistes cubans els van matxacar. Però quan els nord-americans van entrar a la guerra de Cuba, en 3 mesos els hi van donar Cuba, Puerto Rico, la illa de Guam, les Filipines i una indemnització de $20 milions per enfonsar-los una cuirassat que es deia Maine. Tot això només en 3 mesos. Els espanyols són pragmàtics. Són pragmàtics els espanyols. Si l'adversari és més fort, no tenen cap problema d'arribar a un acord. Ara, si l'adversari és més feble, com és el cas català, que és un poble democràtic, pacífic i desarmat, aleshores són cruels i miserables. Per tant, quina és la lliçó de la història? Ser forts. I si no ho poden ser pels nostres mitjans, com li passava el mateix als guineans, que pels seus propis mitjans no podien ser forts davant d'Espanya, ho hem de ser internacionalment. Espanya no s'enfrontarà mai a les Nacions Unides. Espanya vol estar en el club dels estats preeminents del món. I per estar en aquest club han d'estar acatant les resolucions de les Nacions Unides. I la Unió Europea no li permetria mai a Espanya, davant d'una resolució de les Nacions Unides de reconeixement de la nació catalana, utilitzar la força. El que sí que podríem fer, evidentment, i això depèn de qui governi a Madrid, és utilitzar les clavegueres de l'Estat, com van fer durant el procés, o fins i tot el terrorisme d'Estat de falsa bandera, com per exemple molts apunten amb el tema de les Rambles. Però això ja ho han fet. Ja han fet el Pegasus,
ja han fet les clavegueres de l'Estat amb l'Operació Catalunya, i molts diuen, fins i tot un dels terroristes, que també van ser els propulsors dels atentats de les Rambles. Per tant, molt de compte. La comunitat internacional, tot això ja n'ha pres nota. I nosaltres els hi hem de recordar que tot això ho ha fet l'estat espanyol o ho podria haver fet l'estat espanyol. I per tant, ja es guardaran prou d'utilitzar la repressió i la violència amb la mateixa intensitat que es va fer el 2017. Perquè si tenim el reconeixement internacional i el suport internacional, l'estat espanyol està contra les cordes i està en inferioritat de condicions. I això és el que hem d'aconseguir, que siguin ells els febles i nosaltres els forts. Deixa'm dir una cosa, només. No, només una cosa, a més, a tu et queda pendent una cosa. A veure, jo, Jordi, amb tota l'estima de sempre, però el de Cuba no em serveix com a exemple, perquè a Cuba va haver una guerra, i una guerra que la va perdre Espanya. Llavors Espanya va haver de... Però no és que en 3 mesos, vist que els Estats Units intervenia, va fer... No, van perdre la guerra, els van massacrar, els espanyols, i no li va quedar altre remei que plegar veles, i aquí ho van entregar tot, com altres vegades quan havien perdut coses. Però en Guinea, estimat Jordi... No estem parlant de Guinea, estem parlant de Cuba. No, però en Cuba va passar el mateix que en Guinea, o sigui, Espanya va estar amb desigualtat de forces, tenia les de perdre, i per això va ser pragmàtica i va pactar. No, però va pactar després de perdre la guerra. I tenim el cas del Marroc, que va passar el mateix. Amb el cas del Marroc, Espanya estava en inferioritat davant de les Nacions Unides i va facilitar la independència precisament per no estar en contra de les Nacions Unides. A part d'això de Cuba, volia dir una cosa. Mireu, insisteixo, completament d'acord amb que s'ha d'utilitzar el pacte nacional, completament d'acord que hem d'utilitzar els lobbies, completament d'acord que hem d'aprendre de les altres experiències, estar molt amatents i actuar a Nacions Unides. Jo hi vaig anar i seguiré anant. Hem d'actuar, sens dubte, i perquè Nacions Unides és essencial. Ara, mireu, jo el gener del 2017, 10 mesos abans de l'1 d'octubre, vaig anar al Parlament Europeu per presentar, junt amb altres catalans, l'Eliz Castro, l'Anna Arquer, el Terricabres, el Ramon Tremosa, tota una sèrie de gent, vam anar a presentar la situació de Catalunya en aquell moment, i nosaltres que havíem fet la Constitució de Constituïm i que era la Constitució que podia representar els interessos dels catalans, la vam anar a presentar. En aquell moment, els parlamentaris europeus ens diuen una cosa molt clara. No us penseu que us donarem suport, no us el donarem mai. No us penseu que la reina d'Anglaterra es llevarà un dia i dirà que els catalans són molt simpàtics i a partir d'aquí els donem la independència. El que heu de fer vosaltres, perquè us fem cas, és fer surar una realitat diferent a la que Madrid ens explica de Catalunya. I fins que vosaltres no feu surar aquesta realitat, i això vol dir mobilització, mobilització i mobilització, més enllà de totes les estratègies polítiques que es puguin seguir utilitzant, no tindrem aquesta capacitat de fer surar una realitat nova. I aquesta fer surar vol dir exercir sobiranies i fer coses que ens permetin dir a qui estem manant nosaltres. I això és el que farà el tomb. I quan jo els hi vaig dir, escolteu-me, però el Margallo diu que voltaré les galàxies si faig això, em va dir, no, escolti'm, Catalunya és Europa i els catalans són europeus, intervindrem. I quan els hi vaig dir, escolti'm, el Tractat de Lisboa diu que cap nació es pot secessionar d'un estat membre. Em van dir, perdoni, té vostè tota la raó, però nosaltres som pragmàtics i el Tractat de Lisboa l'apliquem pragmàticament, i si no, miri el que vam fer a Xipre. A Xipre eren europeus i un territori europeu, i malgrat el que deia el Tractat de Lisboa, vam intervenir i vam resoldre el problema. Per tant, si vostès fan surar una realitat diferent a la que explica Madrid de Catalunya, nosaltres intervindrem. Ara bé, pensin una cosa, i té tota la raó el Jordi, nosaltres no els donarem mai la independència els ha de donar a Nacions Unides. I ara tornem ràpidament a el que a tu et preocupava, el cens, la migració, etc. El cas de Guinea, que el Jordi el sap millor que ningú, en el moment en què va arribar el moment de la votació, el que van votar van ser els nacionals. Per què? Perquè el referèndum es va fer d'acord a la normativa de Nacions Unides, no d'acord a la normativa espanyola. I això és el que nosaltres, arribat al cas, hauríem de defugir. El referèndum l'hem fet. Jo sempre dic, el referèndum està fet. Ara bé, si Nacions Unides ve i ens diu que aplicant les seves lleis,
les seves normes i amb caràcter vinculant i controlat per Nacions Unides, acceptaria un referèndum si nosaltres votem a favor, etc., parlem-ne. Perquè amb les normes de Nacions Unides no pot votar tothom. Han de votar els nacionals. Qui és nacional? Aquesta és una gran discussió. Però no és els que estan al cens. No ho són els que estan al cens. Això és una altra història. Hi ha tres projectes de cens que pul·lulen per ahí. El Consell de la República està intentant unir-los, està intentant treballar amb ells per veure el què. Ja veurem el que ens sortirà. El cens s'ha de fer, tard o d'hora s'ha de fer. Però bé, si no està fet i se'ns presenta l'ocasió, bé, haurem d'actuar també, encara que no tinguem cens. Perquè a la independència no s'hi va amb tot fet. Per tant, està bé el cens, l'hem de fer, l'hem de treballar, és complicat, és difícil, és un objectiu clar, evident. Però si demà se'ns presenta l'oportunitat, si demà tenim els 3 milions de firmes, que evidentment no les tindrem d'un dia per l'altre, o si demà, a través d'aquests lobbies i a través de l'experiència d'Escòcia o de Quebec, podem fer una apel·lació a Nacions Unides ben fonamentada i que ens permeti avançar en aquest camp, és evident que encara que no tinguem el cens, ho haurem de fer. Vostè tenia una pregunta? Vostè tenia una pregunta? Però que estan des del Consell, però com que se'ns acaba l'hora, el temps... Sé que des del Consell s'organitzen trobades amb el president, es fan sopars amb el president o dinars o el que sigui perquè la gent pugui parlar i preguntar. Jo emplaço a que quedem un altre dia, perquè amb més temps, tranquil·lament, perquè pugui venir el president a explicar-nos totes aquestes coses. Amb molt de gust. Ahir vam fer un sopar a Barcelona que em va sorprendre l'èxit, perquè jo pensava que seríem 30 o 40 persones quan em van oferir fer aquests diàlegs amb el president, i la sorpresa va haver que vam de tancar la inscripció i vam fer llista d'espera perquè vam ser 100 persones. Que avui en dia reunir 100 persones, fins i tot a Barcelona, és complicat. Doncs hi havia 100 persones a sopar i vam fer un debat fins gairebé a les 12 de la nit, i va ser molt productiu. Per tant, si aquí al Vendrell o ajuntant-vos amb diferents pobles de la comarca, etc., voleu fer un sopar o un dinar el dia que vulgueu, jo hi estic absolutament predisposat a venir i debatre amb vosaltres tot el que faci falta i entrar ja en projectes concrets, a part del Pacte Nacional. Doncs si us sembla bé, ho deixem aquí. Primer de tot, agraïm moltíssim el vostre temps, el temps del Jordi Domingo i del Jordi Castellà. Jo vull dir-vos al final una cosa, a tots els que us penseu que aquí no està passant res, a la societat civil hi ha gent molt competent, que està fent molt bé els deures, els està fent amb discreció. Sobretot, perdem la por, perquè la principal arma que té Madrid és que els catalans tinguem por. I sobretot, ens ho hem de creure, amics. Ens ho hem de creure. Si ens en podrem, ho aconseguirem. Moltes gràcies. La justícia mai es rep sense més. Cal exigir-la.